Avui la primera entrevista de la primera columna és el doctor Josep Rebull. Ell és el responsable del Servei de Medicina Preventiva de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Amb ell parlarem de les derivades mèdiques, de tot el problema de salut pública que pot haver a la zona afectada per la riuada a València. Com estem, doctor Rebull? Bé, nosaltres ho vivim des d'una mica a distància, no hem de tindre tota la informació que ens agradaria, però això també hi ha bones senyals del fet que fins al moment actual no tinguéssim brots declarats en quant a malalties i totes aquestes coses, però una mica consternats perquè ha sigut una situació excepcional que feia temps que no veiem i que probablement a un país europeu del nostre nivell no ens havia passat durant molts anys i que ara tenim una sèrie de conseqüències i algunes coses que haurem de previndre com el motiu que m'ho fet vindre per parlar una mica. Són més de 200 morts, i estos lamentablement no tornaran, però ara la població de les zones afectades s'enfronta a reptes de salut, de problemes de malalties que es poden generar a partir de tota la brutícia, tots els desperfectes i, en definitiva, tot el fang que hi ha allí. De quines malalties estaríem parlant? Ho has definit molt bé. Hi ha hagut, a partir del desastre, la primera cosa important que hem de tindre en compte és que hi ha hagut una trencada a la salut pública. Un nivell de salut pública d'un país europeu alt que en un moment determinat se queda sense l'abastiment de les qüestions bàsiques. No només l'aigua, que hi ha una trencada i hi ha aigües estancades, que d'aquí parlarem de les seves conseqüències, sinó pèrdua de llum, pèrdua d'electricitat. Dins de l'aigua hi poden haure, a part de materials físics que puguin produir ferides i puguin produir lesions, també poden haure contaminants químics. O sigui, i el més important, i que el Ministeri, també la Generalitat Valenciana, també la nostra societat, la Medicina Preventiva, diferents societats estan fent recomanacions, és per la prevenció de les malalties infeccioses. Perquè, evidentment, a ningú se li escapa que no és el problema només de l'aigua estancada, sinó que és el cruce de l'aigua estancada i ja dels residus de l'aigua, diguéssim, contaminada, de l'aigua fecal, de l'aigua que nosaltres tenim separada i que aquí ho vivim en normalitat perquè sabem que no hi ha cap tipus de contaminació. En aquest cas no es pot assegurar això. Això implica una sèrie de conseqüències que has de fer unes activitats ja d'organització i preventives. I aquestes activitats d'organització i preventives ara s'està donant bastanta informació i els primers dies estàvem una mica més a l'aire perquè va prevaldre la voluntat de la gent d'entrar i ajudar. Potser això també demostra que com a societat, una societat moderna, com se suposa que és la nostra, no està preparada perquè en el cas del que s'ha vist a València se passa d'estar al segle XXI en un país modern del primer món a unes condicions que segurament no hi ha ni a segons quins països més pobres del món. Jo aquí, primer des del desconeixement, perquè no he estat allí, totes les informacions que m'arriben són els mitjans de comunicacions i alguna gent que conec que ha estat allí i tots diuen que ni sopen ni dormen perquè veuen coses que no. Per tant, la magnitud de la tragèdia ha hagut de ser alta a nivell, o sigui, és com, exemples de comparació, és com si mos entrés l'Ebre a casa nostra, no? A partir d'aquí és difícil establir mecanismes, diguéssim, ja, per a tindre una facilitat a posteriori d'organitzar-te això, més enllà de la comunicació i de totes les estructures que puguen no haver funcionat, que no és feina nostra entrar aquí. Sí que és feina i hauria de ser ara tindre ja des de Salut Pública una sèrie d'actuacions a previndre com has d'actuar i començar a organitzar les zones, dividir les zones, qui pot entrar, qui no pot entrar a cada zona. Per què? Perquè això tindrà conseqüències en l'increment de malalties, bàsicament malalties infeccioses. Fins al moment actual el que ens està arribant és que hi ha casos de diarrea, de gastroenteritis, que és previsible, més vindran, víriques i bacterianes, però que no hi ha grans brots. O almenys així ho comenta encara Salut Pública. També sabem que s'està fent un bon sistema de vigilància. La Generalitat Valenciana sempre s'ha caracteritzat per tindre bons sistemes de salut pública, com la catalana, i s'està fent un bon sistema de vigilància, però, clar, estan desbordats. Això també ens consta. Llavors, a partir d'aquí, el més important és saber que quan entres en un espai que puguin hi haure aigües estancades,
que probablement estan contaminades pel pas del temps, per cadàvers, per animals, per contaminació fecal, per lo que vulguis, has d'entrar. Primer, hi ha una sèrie de persones que no haurien d'entrar, que són les persones vulnerables. Aquí no haurien d'entrar ni xiquets, ni gent gran, ni gent que tingui dèficit immunitari, ni malalties concomitants, perquè no és el mateix per a ells tindre una diarrea que per a nosaltres. Ja no parlo d'una hepatitis, una febre tifoidea o un còlera, que no esperem que arribi aquí un còlera, perquè nosaltres tenim sistemes de protecció i no hem tingut casos de còlera, em sembla que des de l'any 70. Però sí que s'ha d'organitzar una mica. La segona cosa és qui entra a aigües estancades ha d'anar ben protegit. I no diria com el Covid, però quasi. ¿Vale? Sobretot en el que és en els mecanismes de contacte amb l'aigua. La transmissió de l'aigua, normalment, nosaltres pensem que agafarem una malaltia infecciosa a través del consum d'aigua i, evidentment, el consum d'aigua ja no es fa d'aigües estancades o d'aigües que no garanteixen. Tot és aigua, aigua embotellada i aigua potable. Però tu després tens contacte en l'aigua a través de la pell, que pot tindre ferides, pot tindre inhalació, pot tocar mucoses, conjuntiva, pot tocar coses, que això és un mecanisme de transmissió i cada malaltia té una via de transmissió. Hi ha coses, doncs, per exemple, que ara no són freqüents, però que el Delta han tingut, com és la leptospira o altres malalties, l'hepatitis és més freqüent, encara en tenim, totes aquestes malalties i, per supost, també la febre tifoidea, que fa munt d'anys que nosaltres no tenim aquí. ¿Vale? Que no, jo, com a Unitat de Salut Internacional, vacunem a gent que se'n va a tres països, fiquem el tifus. En aigües estancades tot això és possible. Per tant, s'hauria d'entrar en bons equips de protecció. I bons equips de protecció implicaria botes altes, probablement més per damunt del genoll, sempre protegit en vestimenta que et protegeixi la majoria part del cos, utilitzar guants de doble capa, tornar a parlar de mascarilles de diferents tipus de filtre, la quirúrgica, la FP2, la FP3, tornar hasta ulleres i hasta protecció de moltes coses del cos que no puguen. Després hauríem de tornar a parlar també de la política de vacunacions i sobretot de l'atenció a la gent amb gastroenteritis i saber on estem. Has comentat les mascaretes que estem veient a la televisió com han reaparegut i clar, comentaves el contacte de l'aigua en la pell, però clar, també està la qüestió de les olors, no? Bueno, una cosa és l'olor i l'altra el que inhales a través del nas. Clar, què es pot inhalar en aquests llocs? Tu imagina't, tu pots inhalar aerosols. Aerosols creats per l'aigua, tu pots inhalar gotes, o sigui, quan tu xapeges per algun lloc et poden salpicar gotes, tu pots en algun moment determinat incrementar la temperatura i allò fer-se com un caldo que puja. Totes aquestes coses has d'estar el més cobert possible, els mecanismes de transmissió, insisteixo, el que busquem i moltes vegades diem no consumeixi aigua que no sigui potable, sí, d'acord, però està la via digestiva i està la que ens produirà gastroenteritis, siguin víriques, siguin coli, bacterianes, aquí entraria sigela, trarien un que bueno, les podem diagnosticar, les podem tractar, però després tens una sèrie de malalties que poden entrar, per exemple, legionella, que no l'esperem, no? Però la legionella no va normalment per la ingesta, va per la inhalació, pels aerosols, ¿vale? Tampoc és un... Tindria que ser una infecció freqüent, el que parlem de la legionella. Leptospira, que parlàvem abans, no? Això són rares, no? Aquestes malalties, però les de tindre en compte. Aquí el Delta n'hem tingut, i hem vist casos, és per l'orina dels animals, i bàsicament els roedors, les rates, aigües estancades, si hi ha animals morts, pot hi haure leptospira. Hi ha diferents germen, pot hi haure fongs, pot hi haure diferents... del mins, de cucs, que diem nosaltres, no? És una varietat tan gran que en aquests aspectes, i per suposo el que s'està fent, i crec que acertadament, és, ojo, en fer-te ferides i que toque aigua contaminada, encara que sigui una espurna, que pugui arribar algun tipus de bacteria. Entre elles les més importants, quan hi ha tant de fang i tanta basura i tant de residus, el tetanos. Aquí hem de revisar l'estat de vacunació de les persones. Gràcies al sistema de salut pública que tenim a Espanya, el que tenim a les comunitats autònomes, el 99% de la gent estem vacunats. I tu, quan tens una edat, des de la meva edat, que ja començo a tindre anys, fins a la gent d'ara, anem en 6 dosis de tetanos. I actualment les polítiques de vacunació és una dosi cada 20 anys, aproximadament. Vacunem 6 dosis, vacunem als 40 anys i vacunem als 65. Per tant, la majoria de gent està vacunada. No li veiem
un risc. Però sí que és veritat que si tu tens una ferida fea o t'has fet un tall i hi ha molt de fang, però ficar una dosi de record implica més seguretat. Mm. Vale? Això seria. Les altres històries que hauríem de plantejar-nos, i aquí entra la Societat de Medicina Preventiva que ens ha donat unes instruccions, és l'hepatitis A, és un virus. Se transmet també per aigua, aigua estancada, bueno, secrecions, brutícia, el que vulguis. I actualment la gent jove està vacunada. A Catalunya més, perquè vam fer proves pilots i la gent per baix de 30 anys està quasi tota vacunada. A la Comunitat Valenciana aproximadament per baix dels 20 anys, però el resto de població no estem vacunats. I també ens hauríem de plantejar vacunes com la febre tifoidea, sobretot per la gent que entra a aigües estancades, encara que vagin ben protegits, he vist bombers, he vist gent d'extracció d'aigua. Este seria el resumen. Aquí tenim molta faena i sobretot bàsicament la de una mica com se va fer el Covid, no? Sapiguer de què estem parlant. Una setmana després o 10 dies després, tenim pocs casos, tenim molts de casos, tenim un brot, que és l'acumulació de casos, i ja, llavors ja hem d'entrar d'una altra manera, o ja estem en una fase epidèmica en algunes zones. Fins al moment actual no tenim informació ni de brot ni de fase epidèmica. Pot ser que ajudi, ja per acabar, pot ser que ajudi el fet de que ens anem encara cap a l'hivern, temperatures més baixes, i això puga d'alguna manera pues, evitar ni que siga pues, l'aparició de mosquits? És al revés, els mosquits normalment, els mosquits també s'ha parlat i surt als documents que ha fet el Ministeri surt, i és veritat que el mosquit s'ha de tindre en compte. Per què? Perquè aquí a Espanya, sense tindre danes i sense tindre acumulació d'aigües, hem tingut casos que no els havíem vist mai fa poc, a la província de Tarragona hem tingut casos de dengue autòcton, i sobretot a la província de Sevilla, al voltant del Guadalquivir, tenen casos del virus del Nil. Aquestes dues coses, evidentment, si hi ha un increment d'aigües residuals, si ho veiem al delta quan plou, que hi ha un increment de mosquits perquè hi ha característiques, ells tenen l'aparegut, s'ha de fer vigilància d'aquestes. Per tant, i per resumir-te-ho molt, qualsevol persona que tingui símptomes, febre, malestar, per supost diarrea, gastroenteritis, vòmits, i que no està bé, hauria de comunicar això als serveis de salut i comunicar que ha estat a la dana i que està, perquè es facin els diagnòstics diferencials que són importants, que han de veure diferents tipus de diagnòstics diferencials. Una cosa serà una diarrea, l'altra una infecció de ferida i l'altra pot ser una malaltia sistèmica, i no hauríem de descartar que ens surti en alguns casos. Nosaltres ho veiem raro aquí que et surti ja, com comentaves tu, per la temperatura, anem de cara a l'hivern, no? No esperem casos, però si a Sevilla han tingut casos de la febre del Nilo i aquí dalt hem tingut dengue, 8 casos a Tarragona, no estem lliures d'aquestes malalties. Per tant, lo dels mosquits sí que s'hauria de controlar també, encara que no pensem que sigui la més important de transmissió. Doctor Josep Reguy, responsable del Servei de Medicina Preventiva de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, moltes gràcies i molta sort. Bueno, no, gràcies a tota la gent que està treballant i fent les funcions i ajudant en tot aquest aspecte, i realment l'únic que s'ha de ficar és, sí que tenim un problema ara que ens pot prendre en les infeccions, però també hem de pensar que hem tingut uns bons serveis de salut pública i que la gent està participant molt. Per tant, esperem que les coses siguin controlades. Gràcies a vosaltres per deixar-nos informar. Gràcies. Hem fet una primera entrevista avui al doctor Josep Reguy, el responsable del Servei de Medicina Preventiva de l'Hospital Verge de la Cinta. Hi hem parlat de les conseqüències sanitàries d'esta tragèdia que s'ha viscut a València. Ara el que farem serà una pausa per a la publicitat i en tornada parlarem amb la primera tinent d'alcaldia de Tortosa, amb Maria Eixa. Fins ara.